Soc Carolina Cuenca Gómez i soc la regidora d'Igualtat, Dona i Polítiques Inclusives de Castelló. Este 8 de març, des de l'Ajuntament hem proposat unes quantes activitats a l'Auditori Rex, així al poble. La primera d'elles, que serà a les 6:30, serà la emissió d'un curtmetratge que hem nomenat Dones Orgull. En aquest curtmetratge el que hem volgut reflexar és les històries de vida de 5 dones de Castelló que tenen pues, unes vides que han sigut complicades i que, vulguis o no, pues, han tingut que suportar moltes traves i superar molts obstacles. I ens ha paregut interessant que, no, que moltes voltes, quan pensem en el dia 8 de març, pensem pues, en Marie Curie, pensem en dones pues, més a nivell internacional, en quant a nivell local, així en casa nostra, que diríem, tenim històries com superpotents i que hem considerat que deuen de tenir un reconeixement, no? I per això aquesta seria com la justificació del per què hem decidit fer un curtmetratge. El nom se diu Dones Orgull perquè juga un poc en el concepte de dones i de donar, no? De que tenim dones que estem orgulloses d'elles i estem orgulloses de la història que conten i de la història de vida que porten en les seues motxilles. I a banda de que donen orgull, no? Estem molt orgulloses de les dones que tenim a Castelló, de tot el que han lluitat per ser les dones que actualment són i per supost, per tot el treball que fan dia a dia i pel referent que són. Després, a les 7:30, també a l'Auditori, una volta acaba la emissió del documental, tindrem un concert de passodobles de la banda Senyor de Castelló. Era un concert que ja estava programat abans de que es programaran les activitats del 8 de març, però ens va parecer interessant fer-ho tot conjunt per a donar-li, per què no, també la importància que moltes vegades els concerts tenen, no? I que necessitem que la gent també participe. Després d'aquestes dues activitats que realitzaran a l'Auditori, tindrem un xicotet berenar al Pati de l'Obrera. A banda d'aquestes dues activitats que diríem que són com les més importants, de les per què estem realment commemorant este 8 de març, també hi haurà el diumenge una partida de pilota de xiques que hem volgut organitzar també, no? per donar-los el paper en l'esport que mereixen i el reconeixement que mereixen, que moltes voltes se'ns oblida. En Castelló vivim a un àmbit rural, no? I moltes voltes se'ns oblida que el fet de ser dones i viure en un àmbit rural és també un obstacle a superar. Als pobles no se té les mateixes oportunitats que se té a les ciutats i això fa que també siga molt complicat pues, el fet de trobar feina, de trobar el teu lloc, de recursos als que pots accedir, que així en l'Ajuntament de Castelló contem amb molts recursos, no? Però igualment el fet moltes vegades de donar-te a conèixer o de visibilitzar coses que fas com a dona, al estar en un poble pareix que no tinga la mateixa repercussió que si estàs en una ciutat. I jo pense que és totalment el contrari. En un poble ens coneixem tots, sabem quan una dona fa una cosa bé o una cosa que té importància, que té molt de ressò, tot el poble ho sap i ho coneix. Entonces, un poc també el perquè del curtmetratge ve d'això, no? De en l'àmbit en el que ens trobem, d'un àmbit rural, d'un poble en el que tots ens coneguem, tots tenim que fer-nos valdre i de reconèixer a les dones que fan coses pel nostre poble i que porten el nom del poble allà on van. El comerç local és un dels pilars fonamentals de Castelló, això estic segura de que tota la gent del poble som conscients. I, òbviament, jo porto molt poc de temps així en l'Ajuntament, però sí que m'ha interessat moltes vegades sobre de quina manera, no, les dones formen part del teixit empresarial del poble. I me va parecer curiós que foren elles les que s'aproparen a mi per a xerrar i conèixer les seues inquietuds i les seues problemàtiques. I bé, en una xicoteta reunió que farem a la porta de l'Ajuntament, on al final va acabar tot en un poc de commemorar les coses que elles fan, de que me contaren un poc pues, les coses que duien entre mans i de més, lo complicat que havia sigut poder coincidir entre totes, perquè al final pues, totes tenen molta feina, el tema de la conciliació moltes voltes és molt complicat, i al final se va quedar en un ratet molt agradable entre totes, allà a la porta de l'Ajuntament, on això va ser un lloc de diàleg i de conversa entre totes nosaltres, i la veritat és que molt contenta de que vulguin parlar amb mi i jo encantada de rebre-les a totes i de saber pues, realment el que necessiten, el que pensen sobre el comerç a Castelló, i la veritat és que em vaig quedar sorpresa de la quantitat de dones que hi ha que porten negocis o que formen part d'ells i que pues, concilien perfectament i superbé, molt contenta.
commemorem el dia 8 de març com el Dia de la Dona. Aleshores, jo des d'ací, des de un poc la situació en la que em trobo, animo a totes les dones de Castelló a que isquen, que se rebel·len, que participen en totes les activitats que organitzen en el poble o en el lloc en el que se troben. I sobretot que se facin visibles, que alcen les veus i mostren realment tot el que valen, perquè si ens posem a investigar realment trobem iniciatives molt bones que ens ajuden pues, avui en dia a tindre les referents que tenim. Convida la gent a que isca a manifestar-se, que se manifesti de la manera que considere, ja sigui aixint al carrer o fent publicacions en xarxes socials, perquè avui en dia, conforme està tot la societat avui en dia, les xarxes socials també són una bona ferramenta per a reivindicar moltíssimes coses i està, pues, per suposat, és una més d'elles. Per acabar, volia fer una xicota reflexió en quant a que els temes d'igualtat no solament són coses de dones. Tot això és un 50-50. Crec que és una cosa que tenim que col·laborar tots, participar tots i no solament el dia 8 de març, òbviament aquest dia perquè el commemorem perquè hem decidit tenir un dia i perquè s'ha de tenir un dia, no?, per a commemorar la lluita de tantes dones que han fet que avui en dia tinguem els drets que tenim. Però al final és una cosa de tots, ens tenim que alçar, que eixir al carrer, que reivindicar i posar tots el nostre granet d'arena per a fer de Castelló, pues, un poble referent en quant a igualtat, que estic segura que a poc a poc ho aconseguirem i amb moltes millores, amb molt de progrés i incite sobretot a la gent jove, no? Moltes vegades en els actes que es realitzen falta moltíssima presència de la gent jove, que és realment la que forma part d'aquesta futura generació que tindrà els drets en els quals estem lluitant ara. Aleshores, això, que estic completament oberta a qualsevol proposta, estic molt contenta de poder estar en el lloc en el que estic i donar l'oportunitat a dones que potser en algun moment no han tingut l'opció de contar o de ser escoltades simplement i espero que estar a l'altura, complir els objectius que m'he marcat i això, i que estic oberta a qualsevol proposta.